Els Consells Comarcals del Baix Ebre i Montsià demanen als alcaldes dels municipis on hi ha empreses dedicades al sector del cítric col·laboració per fer una previsió dels temporers que treballaran a la pròxima temporada. De fet, tenen fins el 13 d'agost per enviar una xifra aproximada dels treballadors, quants en treballaran al magatzem i quants a la recollida al camp, i si són del municipi o venen de fora. En aquest darrer cas, si són de fora, especificar el lloc de residència. Tot per fer un protocol per prevenir un augment de casos de coronavirus. Bàsicament, a previndre la propagació de la pandèmia, però a la mesura que s'aparegui algun focus, de poder actuar de manera immediata per evitar la seva expansió, no? S'ha constatat que fora de, en fi, que en altres llocs on hi ha hagut campanya de recollida de fruita, bueno, en alguna ocasió aquella persona que ha estat detectada com a positiu del Covid, en lloc de fer el tractament que s'ha indicat, perquè no solen ser situacions greus, sinó situacions lleus que es poden tractar a domicili, pues ha canviat de comarca o inclús d'empresa a l'hora de treballar, i per tant això no ha impedit controlar el focus d'expansió de la pandèmia. Els Consells de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre també estan treballant la qüestió dels temporers, però en el sector vitivinícola, que la verema comença aviat. Per una altra banda, Salut ha intervingut en el Consell d'Alcaldes del Baix Ebre per recordar les mesures de seguretat durant la crisi sanitària. Ens han posat de relleu que la situació a Terres de l'Ebre no és preocupant, però no ens podem relaxar, ho he qualificat, de calma tensa, no? Sembla ser que la pandèmia afecta amb menys virulència, tot i que hi ha el número de positius les últimes jornades ha incrementat, també és cert que es fan més proves. Finalment, el president del Consell Comarcal del Baix Ebre ha informat als batlles i batlleses de les subvencions que coincideix l'Agència Catalana de l'Aigua per protegir i mantenir les lleres en trams urbans amb una dotació de 2,9 milions d'euros.